Las actividades de agua adreçades als més petits son tot un clàssic de la Festa Major de Vigues. Aquest any l'acte més moll de la Festa Grossa ha estat una guerra de globus d'aigua, una autèntica batalla. Abans de començar, tothom tenia a punt els globus situats en grans cubells i al cap de pocs minuts la plaça Miquel Bosch ha començat a omplir d'aigua. Desenes de persones carregades amb globus han protagonitzat corredisses amb dos objectius, mullar i evitar ser mullat. L'activitat ha comptat amb la participació de desenes de persones que han acabat ben xopes. Durant la batalla, fins i tot, han hagut de reomplir aigua. Els veïns de Vigues han demostrat un cop més que això de les guerres d'aigua no té edat. He estado con clientes míos de la Pelu, con gente del pueblo, he venido con un amigo, con mi hijo, con su hija, y ahí ha sido un follón. Sobre todo con las clientas, hemos hecho ahí un, y amigas, hemos hecho una guerra de globos. Me tiran globos amb la meva mare, amb un amic i amb una amiga. He fet una guerra d'aigua amb globos i ara anem a fer una cursa.